Una pedra a la sabata és un espectacle de teatre visual on hi ha coreografies, textos, imatges, titelles, animació d'objectes, una gran varietat de coses, tres actrius magnífiques, uns vestits del Toni Miró, unes músiques que ha tocat el Xavier Albertí, i és una obra basada en dos parts. La primera, Pere Jaume, la segona és Brossa. Pere Jaume és aquesta visió seva de la relació de l'art, la natura, el bosc, el dibuix, el teatre, la imatge, els nostres pensaments, la nostra vida quotidiana, el nostre lloc. I la segona, l'obra del Brossa, que es diu La barba de Cordills, és una obra de Puccinellis, una obra com si fossin Puccinellis d'aquells que feien abans, Puccinellis tradicionals, però amb les paraules del Brossa són... és una obra ben contemporània, ben actual, ben divertida, i entre tots dos espectacles es tracta d'aquest món poètic de l'art popular passat per les idees de l'art del segle XXI, del segle XXII, del futur, etcètera.